Per tal de garantir el servei de rodalies durant els treballs de soterrament de les vies al seu pas per Sant Feliu, el projecte constructiu de les obres, elaborat per Adif, preveu la construcció d'una estació provisional. Aquesta estació provisional estarà construïda amb elements prefabricats de manera que es garantirà un muntatge i desmuntatge àgil i respectuós amb l'espai preexistent. L'edifici permetrà l'accés directe a les andanes en ambdues direccions i també disposarà d'un pas elevat propi dins l'estació, dotat amb escales i ascensor. Tots els accessos i recorreguts seran accessibles i adequats a la normativa. El projecte de construcció de l'estació provisional preveu la construcció de dues noves andanes de 210 metres de longitud, que estaran cobertes per noves marquesines. Aquestes andanes provisionals estaran ubicades des de l'actual pas a nivell fins a la Riera de la Salut. Els accessos a l'estació provisional comptaran amb màquines de venda i torns d'accés. Dins de l'edifici també hi haurà una taquilla d'atenció i venda de tiquets.